Les aplicacions Smart també han arribat al nostre jardí. L'empresa Parrot ha posat al mercat un dispositiu sense fils que mesura de forma precisa les necessitats de les nostres plantes de jardí. El Flower Power es col·loca en el test de la planta que volem monitoritzar i els seus sensors mesuraran la quantitat de llum que necessita, la humitat de la terra per si cal regar-la, la temperatura ambient, la qualitat de la terra per si cal afegir-hi fertilitzant i la intensitat de la llum. Una aplicació per a smartphone ens mostrarà aquests paràmetres que es transmeten via Bluetooth i ens avisarà si cal corregir immediatament alguna deficiència perquè les nostres plantes creixin correctament.